Les altes temperatures que s'estan registrant aquests dies també les pateixen els animals salvatges del bioparc. I per pal·liar la calor, els cuidadors se'ls alimenten amb saborosos gelats de fruites, verdures, carn i peix. Un procediment que any rere any realitza el zoològic per mitigar la calor. A més, els animals agraeixen ser refrescats amb una pluja fina diverses vegades al dia. No importa la dimensió dels inquilins del zoològic, ja siguen grans o menuts. S'han implantat dutxes especials i llagunes per a elefants.